dia, soc Ricard Ferrer, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. En general, l'arquitectura és l'art de construir edificis. Té un component estètic i, d'altra banda, també requereix molta tècnica científica, especialment matemàtica i física. Trobem, per tant, el vessant tècnic en les estructures i treballs i l'artístic en l'estètica dels edificis. Els termes de l'especialitat fan referència a diversos àmbits de l'arquitectura, des del dibuix tècnic, l'urbanisme i els mapes, fins als instruments i els oficis de la construcció. Per això trobem un ventall de subàrees temàtiques. En l'arbre de camp del Diccionari Visual de la Construcció podem comprovar les subàrees tan diverses i generals del lèxic de l'arquitectura. S'inclouen l'urbanisme, amb les vies i serveis, tipus d'edificis i espais, elements constructius, oficis, execució de l'obra, etc. Les parts d'una casa són els termes que ens resultaran més familiars, com cuina, xemeneia, galeria, jardí, així com els termes amb què anomenem les diferents tipologies d'habitatges i d'edificis, l'àtic, el xalet, el gratacel o, d'altra banda, el palau, la talaia, el pavelló. De fet, en un curs de llengua elemental aprenen els alumnes aquest tipus de lèxic. I si concretem més, tenim els materials de construcció, com l'algeps o el guix, l'argamassa, el formigó, el ciment i peces com la rajola o també anomenat en altres llocs taulell. Amb els materials fem les feines d'enrajolar un barandat o enguixar una paret, per exemple. I centrem-nos ara en el vessant de la lingüística per a aquesta àrea de l'arquitectura. La terminologia de l'arquitectura es basteix sobretot per mots patrimonials, propis de la llengua però que deriven de l'evolució corrent del llatí. Això es deu al fet que l'arquitectura és un art antic. Això sí, també trobem cultismes i neologismes, formes derivades i manlleus. Pel caràcter tradicional de l'arquitectura hi ha un bon grapat de termes que perviuen des de l'època clàssica. De la font clàssica ens nodrim de paraules com amfiteatre, circ, domus, aqüeducte, capitell o cariàtide, que encara perduren d'aquella època. D'altra banda, tenim mots que les llengües actuals han pescat directament del llatí. Són cultismes. En el dibuix tècnic tenim termes com equilàter, geomètric, convex, esfèric o denominacions amb formes prefixades com axonomètric, concèntric o dièdric. I per a crear nous termes, el lèxic de l'arquitectura s'eixampla amb diversos usos creatius de la llengua. És el cas de la sufixació per a formar derivats. En els noms de professions com enrajolador, encofrador, algepser, obrer o fuster trobem sufixos habituals. També tenim sufixació a lampista o guixaire. Quan trobem sintagmes que funcionen com un bloc, com un sol terme, parlem de compostos sintagmàtics. És perfecte quan volem especificar una tipologia variada d'algun element, com ara un tipus d'arc, d'escala o de volta. Vegeu el Diccionari Visual de la Construcció. En el Diccionari Visual de la Construcció els diferents tipus d'arc, arc de mig punt, arc rebaixat, arc apuntat, etc. O també podem observar allí les plantes generals de les esglésies, basíliques i catedrals. Ací teniu la Seu de València amb la planta de creu llatina. Afortunadament, i amb això acabem, en l'àmbit de l'arquitectura tens un munt de diccionaris, vocabularis i lèxics de gran valor a la xarxa. Et recomanem el cercaterm i especialment que afines la cerca seleccionant l'àrea temàtica construcció, com veus a la imatge, que inclou els termes del Diccionari de les Arts. I també tenim el Diccionari Visual de la Construcció que hem esmentat. I en aquest camp té molta utilitat, ja que et permet la localització de termes per la imatge. El tens en format PDF totalment accessible.